Més coses. L'Ajuntament de Santa Eulària ha aprovat avui prohibir el lloguer turístic vacacional en edificis residencials plurifamiliars. Una opció que la modificació de la llei turística del govern deixeu oberta als diferents consistaris. Amb els vots a favor del PP i Guanyem a Eivissa i l'abstenció del PSOE, el ple del consistori ha aprovat modificar les normes subsidiàries per prohibir els pisos turístics al municipi. Des de l'equip de govern han qualificat d'insòlit que el govern balear hagi traslladat el poder de decisió sobre aquest aspecte als ajuntaments i ha criticat la modificació de la llei balear. No entendemos que el govern se haya plegado a un interés determinado, a un lobby determinado, sobre todo cuando tiene en contra a todos los ayuntamientos de la isla, tiene en contra a todos los partidos políticos, menos una parte, parece ser, del Partido Socialista, todos los colectivos proteccionistas, se enfrenta a toda la patronal. Des del grup socialista han recordat que cal una regulació dels pisos turístics. Com a exemple, han dit, només el portal Homeliday s'oferta en 5.014 places turístiques il·legals al municipi. I no és que jo estigui a favor, que consti. No estic a favor de les vivendes turístiques vacacionals, però estic a favor que hi hagi un marc regulador per aturar aquesta barbaritat que tenim. Incidim en que aquest equip de govern haurà de fer el que sigui necessari per augmentar el personal, per ser una política d'habitatge o d'inspecció realment efectiva. La resta d'ajuntaments de l'illa també ha expressat la seva oposició al lloguer de pisos residencials a turistes a nuclis urbans, en un rebuig en bloc a la llei que promou el govern balear.